Hem fet alguna classe d'impro, hem fet operativa, hem fet legal... Són tot coneixements, la majoria nous, i expectativa. Aquesta tarda ens venen a fer una xerrada motivacional que pel que he entès serà espectacular. I res, a l'expectativa d'aviam què passarà. Que la persona que ve a fer-nos la xerrada és una eminència i que és una persona que es pot aprendre molt d'ell. La veritat no el conec, m'han dit que es diu James, però que estiguem molt atents. Sense diners no es pot viure. Sense diner no pots estudiar, no pots menjar, no pots tenir casa, no pots tenir... El diner és tan important, és tan central a les nostres vides, que em sembla absolutament demencial que no s'expliqui a la gent d'on surt el diner. Que quan vagis al banc que t'expliquin les coses amb una persona normal, que puguis entendre i prendre una decisió. I Catalunya té una especificitat que és brutal. La capacitat associativa que existeix en aquest lloc no es troba gairebé enlloc al món. Té molt a veure amb l'essència del que és aquesta terra, no? Que les coses, la gent les fa juntes. Fent les coses juntes, aquest país es fan coses extraordinàries. Un cop decidim tots fer una cosa, no ho atura ningú. Per això hem començat a crear per ressuscitar aquesta capacitat que té aquesta terra de crear coses per la gent, però fent-ho amb la gent.